Ja ho hem anunciat abans de la publicitat. Avui a l'entrevista hem convidat a Bru Pallissa, que és director tècnic de la Fundació Sergi. Hola, bona tarda. Hola, bona tarda. Que justament presenten aquesta jornada la recerca d'alternatives davant la crisi. Unes jornades que es portaran a terme del 3 de maig al 26 de juliol a la ciutat de Girona. Està dedicada a això, alternatives davant la crisi. Quines són aquestes alternatives que s'hi proposen? És un programa bastant ampli, val a dir. Sí, bàsicament, més que proposar alternatives així molt fixes, el que fem és proposar moments per tal de començar a pensar en quines alternatives caldria haver-hi, i el que fem és convidar diverses persones que ja han començat a pensar en aquestes alternatives o que fins i tot han començat a elaborar de forma pràctica alternatives per tirar-ho endavant, no? Llavors, en què ens hem centrat aquest any? El que ens hem centrat sobretot és alternatives a nivell polític, i aquí la conferència del proper dia 3 de maig a la Casa de Cultura d'aquí a Girona amb en Joan Subirats precisament va d'aquest tema, de quines són les alternatives que hi ha d'haver-hi a nivell de les polítiques i també del posicionament dels ciutadans envers la societat, no? També hi ha alternatives a nivell econòmic, i aquí farem una reflexió amb la Míriam Etxezarreta, que és catedràtica emèrita de la Universitat de Barcelona, en relació a quines són les causes que ens ha portat en aquesta crisi i també quines són els punts a partir del qual podem construir. Després hi ha alternatives a nivell laboral i aquí farem un petit incís en com algunes persones i alguns col·lectius han començat a elaborar alternatives molt bàsiques, però d'emprenedoria, però col·lectives, ens semblava prou important. I després també hi ha algunes alternatives diguéssim gairebé d'autoajuda, que també estarien dins el camp econòmic, no? Que són grups de persones que posen uns diners, pocs diners els que tenen, per tal que després se'n pugui beneficiar una d'aquelles, no? I això ho van fer rotativament, de tal manera que aquests ajuts poden arribar a tothom. I després també tenim previst, a mitjans de juny, fer el segon fòrum sobre inclusió social i ciutadania. I aquí les alternatives sobretot se centraran en quin és el paper dels professionals en relació a la fragmentació social i en relació a quin és el sentit de lo públic actualment. Evidentment el dia 1 de maig, aquest proper dimarts és el dia del treballador, i comença aquestes jornades el dia 3 de maig, amb això posant èmfasi a l'administració, oi? També volia reflexar aquest 1 de maig perquè un dels manifests que s'exposen abans d'aquesta jornada de l'1 de maig és en aquest cas el del Bisbat de Girona, que aquest any animen a tenir una actitud crítica i reivindicativa davant de les administracions. Diuen que tenen l'obligació i la responsabilitat de garantir els drets i el benestar mínim per tothom. Hi estaria d'acord? Totalment. Totalment d'acord. Jo penso que l'administració el que ha de fer precisament és vetllar per la justícia social i fer una redistribució de la riquesa com cal, no? I per tant, una altra cosa que és molt important és fer un paper per tal que l'accés als serveis públics sigui equitatiu per tothom, amb les condicions socials, culturals i polítiques que viu cadascuna de les persones, no? I això em sembla que és important. També penso que és important no només demanar una actitud crítica davant de l'administració pública, i això s'ha de fer, jo penso, sinó també una actitud crítica cap als propis ciutadans, cap a les pròpies entitats. I precisament per destacar aquest esperit crític i per destacar una voluntat de construcció comuna de la societat, no? Que cada vegada jo penso que el que s'ha anat veient més és aquest trencament, no? De pensar només en lo propi o amb la família, no? Llavors penso que el que s'ha de pensar també és en el bé comú, no? Que és una de les grans fites de la filosofia i també de la societat en general, no? I tant, aquest bé comú, no? Precisament una de les frases que m'ha cridat més l'atenció del seu programa, de la recerca d'alternatives davant la crisi, és que diu que quina societat volem. I una de les afirmacions, doncs aquesta que m'ha cridat l'atenció, és que diu que estem en un canvi d'època i no només en una crisi. Suposo que vindria arrel d'aquest model que m'està dient, no només personal i de la família, sinó que un canvi d'estructura de la societat. En quin sentit ho diu? Sí, exacte.
aquí valdrà la pena venir a escoltar en Joan Subirats, com us deia abans, perquè precisament és el repte que ens planteja en Joan Subirats a l'hora de presentar la seva conferència. Bàsicament, una mica, pel que va, en Joan Subirats és en l'esclat de les tecnologies de la informació i el coneixement s'ha vist que hi ha algunes coses que s'estan potenciant molt més, no? I han aflorat doncs, un sentit, ell em parla de l'horitzontalitat en alguns termes, no? Per exemple, diu, el coneixement abans era propi d'uns quants i que era molt tancat, i cada vegada el coneixement és més com a mínim la distribució del coneixement que en diu doncs és més horitzontal, no? Poso un exemple, diu, hi va haver-hi l'última edició de l'enciclopèdia britànica en paper i en canvi la Viquipèdia és mundial, no? I és molt fàcil d'accedir-hi. O altres exemples, un és amb el tema del coneixement, l'altre és amb el tema de les organitzacions també, hi ha les empreses, les organitzacions socials, etc. Com cada vegada s'està donant més valor a la persona, cada vegada s'està donant més valor a l'equip humà i cada vegada s'està perdent més el concepte de recursos humans per passar cap a l'equip humà, no? O cap a l'equip de persones, no? Cap a les idees. I cap a les idees i els valors que aporten aquestes persones també pel desenvolupament de la pròpia empresa, no? O de la pròpia entitat. I això és important. I per últim, un dels temes que és més significatiu precisament és en el tema del sistema democràtic, no? De com en aquests 30 anys doncs, hi ha hagut un desenvolupament de l'estat del benestar, potser una mica tardà, fins i tot una mica coix, però que ha sigut un estat del benestar i un sistema democràtic diguéssim que s'ha centrat molt en la formalitat, no? I com cada vegada més les persones s'estan demanant, i grups i col·lectius estan demanant més una participació molt més al dia a dia, molt més directa, no? Llavors és en aquest sentit que s'està parlant d'un canvi d'època, de donar molta importància al col·lectiu i de donar molta importància al sentit de la col·laboració. És en aquest sentit que jo penso que està parlant en Joan Subirats, però jo recomano que vingueu. Quin dia? És el 3 de maig, és el dia que inaugurem aquest conjunt d'actes de Girona Intercultural. Sí que és veritat, però que la política europea en els últims mesos, podríem dir en els últims 2 anys, ha sigut retallar, més aviat capitanejat per Angela Merkel al capdavant, reduir aquest dèficit a partir doncs, de les retallades i a partir de no generar més dèficit, però ara fa qüestió de pocs dies, en realitat, ella mateixa reconeixia que bé, que sí, les retallades van molt bé, però que s'hi hauria d'afegir un impuls econòmic doncs, perquè tornés a girar aquesta roda. Quina creu que serien les conseqüències si no fem moure aquesta roda, si només retallem i no anem a generar impuls econòmic? Jo penso que bàsicament hi haurien dues conseqüències a nivell general. Una conseqüència que a nosaltres ens importa molt com a fundació és que cada vegada més hi haurien més borses de pobresa. O sigui, menys generació de llocs de treball, menys generació d'activitat econòmica, voldrà dir que cada vegada les persones doncs, dependran més d'ajuts externs. I ara podem pensar en Estat, i quan pensem en Estat, el que és curiós és que amb menys activitat econòmica hi haurà menys ingressos per l'Estat. Per tant, hi haurà menys ingressos, menys aportacions per tal de poder repartir entre aquestes famílies que ho necessiten més, no? I això voldrà dir que aquestes persones cauran molt més a nivell del llindar de la pobresa i també de l'exclusió social. I això em sembla que és un fet, diguéssim, molt negatiu, no? L'altre tema és també un tema d'actituds, no? Si cada vegada depenem més de l'Estat, o alguns col·lectius depenen més de l'Estat, doncs se sentiran menys atrets, se sentiran menys partíceps, poden tenir un nivell d'apalancament, diguéssim, que no surtin d'aquesta manera de fer, no? Llavors, això no és dolent, diguéssim, per l'Estat i és dolent a nivell social, no? De fet, és un dels aspectes que es treballa des de la Fundació Sergi, oi? Exacte, la Fundació Sergi precisament el que estem treballant és exactament la línia contrària, no? El que estem treballant és que cada vegada les persones siguin més autònomes, que tinguin més recursos,
que siguin més crítiques, que puguin participar més en lo social, no? I això és una línia que nosaltres considerem que és la important, no? Perquè precisament treballa cap a la inclusió, treballa cap a fer que totes les persones estiguin en igualtat d'oportunitats i que puguin participar igualment en tots els àmbits socials, no? De la societat. Una altra de les conferències d'aquest programa és de caire emocional, de la persona. És evident doncs, que aquesta situació de crisi moltes famílies i a persones com a cap de família els crea molta angoixa. I aquesta conferència doncs, vol donar alternatives, no? Tal com marca el títol de les jornades, perquè aquesta persona afronti la seva situació d'angoixa, aquesta crisi, amb una altra postura a la vida. De quina manera se li pot explicar doncs, a aquesta persona que sí que se'n sortirà i que ho ha d'agafar d'una altra vessant, d'una altra manera? A veure, jo penso que quan una persona, per exemple, es queda sense feina, una persona que a vegades veu reduïts més els seus recursos per sustentar la família, per mi hi ha un cop bastant dur. Hi ha un cop, i penso que és un cop que s'ha de superar, i s'ha de superar sobretot tenint en compte les persones que tens més properes, ja sigui la família, siguin els amics, sigui el col·lectiu amb el qual estàs treballant, si hi ha una bona relació, lògicament, no? I penso que això és bàsic, no? Després hi ha un aspecte que penso que és important, que és no centrar-se tant en quina ha sigut la causa que m'ha portat en aquesta situació, sinó mirar quina és la situació actual i quins són els punts forts en els quals jo puc treballar de cara a un futur, no? De tal manera que seria una mica pensar una mica en clau positiva, no? Jo penso que el primer cop és molt dur, però un cop passat aquest cop dur, la idea jo penso que hauria d'anar per aquí, no? I després penso que l'altra qüestió que és important és poder construir col·lectivament, i aquí tornem a parlar des del principi, el que dèiem abans, no? Poder construir col·lectivament o amb la família o el que sigui, i tenir la voluntat també, o tenir la idea que de les situacions difícils en podem aprendre, i des d'un punt de vista crític, no? I per tant aquest aprenentatge el que ens ha de servir també és per prevenir situacions futures anàlogues, no? Similars. Doncs Bru Pallissa, moltes gràcies, director tècnic de la Fundació Sergi. Per a totes aquelles persones que s'interessin per aquestes jornades, recordem que comencen el 3 de maig i s'acaben el 26 de juliol. La recerca d'alternatives davant la crisi poden consultar el seu programari a la pàgina web de la Fundació Sergi, que és www.fundaciosergi.org, i allà trobaran explicat totes les conferències, totes les xerrades i el seu temari per a aquells que es vulguin interessar en ara. Sí, de fet cal dir que tota la programació és gratuïta, que tots els actes són gratuïts, excepte aquests actes que són més de caire professional, que és un preu simbòlic també. D'acord, doncs moltes gràcies per venir, per explicar-nos-ho, i que vagi molt bé aquestes jornades, que serveixin per molt, que això és la clau. Així ho esperem. Moltes gràcies. Gràcies, bona tarda.